Estem al sector d'escalada que tenim aquí a Prullans. Hem sortit de l'hotel amb un grupet de clients de l'hotel i del càmping i hem pujat fins aquí, a 10 minutets del mateix hotel. I l'activitat d'escalada és bàsicament una activitat que el que busquem és que els nens facin un primer tastet d'escalada, s'habituïn una mica a l'alçada, juguin amb l'alçada i perdin la por a el que seria l'escalada i la petita via ferrada. I aquesta activitat doncs, és ideal perquè la tenim ben a prop de l'hotel i així els clients poden disfrutar d'un doncs, matí d'activitat i d'aventura. El que ensenyem principalment és, primer comencem fent l'activitat de la via ferrada, normalment, i ensenyem una mica el material que més s'utilitza, el casc, l'arnès, el dissipador i tot plegat, i després de fer la via ferrada tots junts, comencem amb l'escalada i ensenyem les tècniques bàsiques d'escalada, com assegurar-se, com pujar per la paret i com perdre una mica de por a l'alçada i al final venir a disfrutar, que al final el que fem aquí és passar-nos-ho bé i passar unes bones vacances.